Bon dia, soc Josep, soc de l'empresa Llopis. L'empresa la formem la meva dona, el fill i jo, els tres. Som una empresa agrícola, ens dediquem a produir, transformar i vendre el nostre producte. El nostre producte hem volgut fer un producte de casa, un producte local, un producte que recordés el producte de tota la vida. I la nostra distribució és principalment aquí a casa o per fires artesanals i per fires dels pobles. A la Fatarella, consum local.